Bé, ara fa uns mesos, quan vam celebrar el 25 aniversari de la pel·lícula La Teranyina, fent una roda de premsa amb el Jaume Cabré i el Vicenç Villatoro, autor i coguionistes del guió, vam parlar de la tradició que hi havia a Terrassa, doncs, del modernisme, per exemple, de la indústria tèxtil, evidentment, tot i que ara ja n'hi ha molt poqueta, i en canvi va ser el Vicenç Villatoro el que va dir, diu, en canvi hi ha la Seu d'Ègara, diu que jo crec que tinc la sensació de que ningú se la fa com seva, és un monument que sembla que no, és un dels tresors que tenim a Terrassa i sembla que no se li faci massa cas. A Terrassa tenim les esglésies de Sant Pere, que són fantàstiques, però no tenim relat sobre les esglésies de Sant Pere, no tenim un relat. I per tant, quan ens mirem al mirall, no en surten. Quan hi anem és fantàstic, però no en surten. El modernisme, la industrialització, la crisi social, la xemeneia surt. Per què? Doncs perquè hi ha la Teranyina. Només? No, però també. I coincidint que ara es vol intentar que la Seu d'Ègara sigui patrimoni de la humanitat, el qual estaria molt bé i seria molt important per a la ciutat, doncs vaig pensar que potser el que calia era fer una pel·lícula que s'expliqués els 25 segles d'història que té aquest monument i aquest patrimoni de la ciutat, i esperem que ben aviat patrimoni de la humanitat també. Truca el Toni un bon dia i vam anar a dinar i em presenta aquesta meravella de projecte que em fa primer moltíssima il·lusió perquè jo d'alguna manera també formo part de Terrassa, he nascut aquí, he estudiat aquí a l'Institut del Teatre, els meus pares, la meva mare és d'aquí, la meva àvia, la meva padrina. We are at la Seu d'Ègara, Igoresi, in Terrassa, a singular set of buildings unique in Europe. Aquest projecte em va arribar a través de la meva antiga mestra de llatí, Dolors Moreno, que vam estar parlant un dia i diu, estic posant en projectes cinematogràfics i hi ha una cosa que es vol fer, un spot de cara a fer un documental ficció més endavant sobre les esglésies de Sant Pere, perquè les volen declarar Patrimoni de la Humanitat. He volgut doncs, que la majoria de l'equip que ho fóssim gent de Terrassa, no per res, però jo crec que a Terrassa tenim gent suficientment bona com a tècnics i com a actors per participar, i jo espero que això sigui el projecte terrassenc, com a mínim, d'aquest 2015 i 2016. És un plaer estar aquí i participar en aquest projecte, amb aquest marc incomparable i en aquesta la meva ciutat. Quan em va proposar el projecte, el primer que li vaig dir és Toni, t'has equivocat, perquè jo faig decorats i això un documental... No, és que farem una cosa, recreacions històriques de tota l'època de la Seu, i ara ja ens trobem aquí treballant, aixecant bastides dels anys 30, reproduint portes del segle VII.
estem parlant de moments on hem recreat una ficció, però sempre a partir d'una base històrica, i també de moments on experts ens parlaran d'aquella època, de com es feien les coses, de com va anar tota la història, tot el procés històric. També vam tenir l'ajuda del Mingo Ferran, que va estar mirant que cada cosa que dèiem fos correcta i fos dins la història, no? No us fa vergonya? Heu de respectar aquesta catedral i els seus il·lustres visitants! I sobretot m'ha sobtat molt el tema de la professionalitat que s'ha fet servir, tot molt ben cuidat, sobre temes de vestuari, el tema de història, rigor històric. He hagut de fer una mica de deduccions d'aquí i d'allà, que si es començava a introduir el vestuari dels bàrbars, si encara duien coses romanes, coses de l'imperi bizantí, i bé, he fet una recreació que espero que ens funcioni bé. És dificultós perquè estem parlant de 25 segles d'història i llavors, d'alguna manera, doncs, mira, ara estem preparant el rodatge d'una escena que passa a l'any 615, o sigui, fa 1.400 anys, i evidentment doncs, això comporta tota una sèrie de dificultats de vestuari, de trobar el lloc ideal per fer-ho. Provem una vegada, sense la càmera, heu d'intentar que no arribem a la porta, però hi hem d'arribar. Quan veiem que funciona, ja... Això crema molt aviat, no? No, però és la part de dalt que s'ha de cremar i això ja no es crema. Acció! Mireu, per aquí venen uns! Què és això? Faig el bisbe Just, és poc text, però suposo que home, hi ha una mica de merder perquè hi ha molta gent, i bueno, tinc el tros en llatí, que això sí que anem fluixos, però bé, sortirem endavant. Dubio. Non loqui tempora est. Hem estat 4 persones a l'equip de guió i hem pogut gaudir d'entrar en el món del que era la Seu d'Éguera des dels seus inicis i anar veient part per part. Ens hem repartit molt la feina d'escenes, però hem anat creant tota aquesta trama a partir d'aquest equip. La meva experiència com a guionista ha estat molt especial perquè no havia fet mai cap guió, no havia col·laborat en cap guió cinematogràfic, en aquest cas documental, i ha estat un procés molt bonic d'anar veient com creixia tot el que després veurem ja amb imatges, no? I finalment la col·laboració com a actriu encara més emocionant perquè és com veure el que has fet abans amb guió i ja està tenint imatges en peu i que tot funciona i que és meravellós. Qui veia sempre aquestes pintures des de l'altar? Només les podien veure els clergues. Soc fill de l'antic poble de Sant Pere, ara adossat a Terrassa des de fa ja més de 100 anys, però que nosaltres, la meva família, avui dia encara diem baixar a Terrassa, que vol dir travessar aquest pont. Per mi ha estat una experiència molt gratificant per diversos motius. En primer lloc, per poder tenir l'oportunitat de formar part d'un equip humà i professional de molt nivell. I d'altra banda, també per participar en un projecte que té molt a veure amb la meva ciutat i a posar en valor un dels seus principals monuments. I des del punt de vista musical, doncs una responsabilitat també. Has de saber llegir molt bé quin és el missatge que vol transmetre el director i els guionistes y ser molt fidel a això. No deja de ser un documental que en su formato está ficcionado, con el cual mezclamos lo que es el análisis histórico con la ficción cinematográfica, y entonces esa mezcla a nivel de fotografía y encuadre pues siempre resulta muy interesante, ¿no? Además, habíamos planteado también que para dar una diferencia fotográfica en el documental pudiésemos trabajar pues, con la saturación del color para una parte de la ficción y con la desaturación del color en otra parte de la ficción. Y entonces pues es
muy atractivo como director de fotografía hacer este documental, y encima al lado de un amigo como Toni Verdaguer. Ara estem rodant un promo per aconseguir tot el finançament pel documental, que espero doncs, que els que veieu aquest making-of i els que veieu el promo us agradi i d'alguna manera hi participeu i ens ajudeu a que aquest documental dintre de l'any 2016 sigui una realitat. No? Esperem que això arribi a bon port i molta il·lusió.